Segurament tothom coneix Nikola Tesla, el gran inventor, el geni que va il·luminar el món, un referent científic absolut. Però hi ha una altra cara de Tesla, una de molt més misteriosa, que no té res a veure amb l'electricitat. Té a veure amb una obsessió gairebé mística amb els números. I no uns números qualsevol, sinó tres de molt concrets. Tesla estava convençut que havia trobat el codi secret de l'univers. Aquesta frase ho canvia tot. No és una simple observació d'un científic. Sona més aviat com un secret revelat, com si ens parlés d'una veritat antiga. Per a Tesla, aquests números no eren simples xifres. Eren literalment la clau per entendre-lo tot. I aquesta és la pregunta del millor, oi? De què parlava exactament? És només una curiositat matemàtica o és que Tesla va anar molt més enllà? Doncs bé, per començar a desxifrar aquest enigma, hem d'anar a les bases. Hem d'entrar en la sorprenent matemàtica que s'amaga al darrere. Aquí és on comença la màgia. Per entendre el que Tesla va veure, necessitem una eina molt senzilla, però molt poderosa. Un concepte que tradicions antigues anomenaven navashesh, però que avui coneixem com a arrel digital. A veure, el concepte d'arrel digital és molt fàcil. Agafem qualsevol número, el que sigui. Sumem els seus dígits. Si el resultat encara té més d'un dígit, tornem a sumar-los. I així fins que ens quedi un sol número, de l'1 al 9. Per exemple, el 482. Sumem 4 més 8 més 2. Ens dona 14. Com que 14 té dos dígits, fem 1 més 4 i ens dona 5. Doncs 5 és l'arrel digital de 482. Quedem-nos amb això, perquè és fonamental. I ara, atenció, perquè aquí passa una cosa sorprenent. Si comencem amb l'1 i el doblem una vegada i una altra calculant l'arrel digital a cada pas, passa això. 1, 2, 4, 8, després 16, que la seva arrel és 6, després 32, que la seva arrel és 5, i a partir d'aquí el patró es repeteix per sempre. 1, 2, 4, 8, 7, 5. Mireu bé la seqüència. Quins números no hi apareixen? Penseu-hi. Exacte. El 3, el 6 i el 9. Simplement no hi són. S'han esfumat. Aquesta separació és la clau de tot. Per als que estudien aquesta teoria, els números 1, 2, 4, 5, 7 i 8 són els números del món físic. Representen la matèria, tot allò que podem tocar i mesurar. Però el 3, el 6 i el 9, aquests pertanyen a un altre regne, a una dimensió superior, que d'alguna manera governa la nostra realitat. Ara fixem-nos en el 3 i el 6. És absolutament fascinant. Si doblem el 3 ens dona 6, si doblem el 6 dona 12, i l'arrel digital d'1 i 2 és 3. I si continuem, torna a donar 6, i després 3, i després 6. Aquests dos números estan tancats en una dansa eterna, un puls constant que va i ve, sense parar, per sempre. El 3 i el 6 són com una dualitat, un pols binari. Són com el yin i el yang, els dos pols que creen un ritme, una vibració que flueix per sota de la nostra realitat. Però si ells són el pols, qui o què porta el control? I aquí entra el 9. El 9 és una altra història. És completament diferent de la resta. No importa el que hi fem. Si el doblem, si el multipliquem, si sumem qualsevol altre número i en calculem l'arrel digital, el resultat sempre acaba sent 9. És immutable. És la gran constant que ho controla tot. En aquest mapa de la realitat, si el 3 i el 6 són el pols que dona vida a la matèria, el 9 és el control absolut. És la força superior que ho governa tot, la totalitat, l'univers sencer. És l'únic número que no està submès a cap dualitat, sinó que les conté totes. És el tot. D'acord, fins ara tot això pot semblar un joc de números molt interessant. Però, i si us dic que aquests números no són només una curiositat matemàtica? I si estan literalment gravats a la nostra realitat, a la manera com mesurem el món des de fa milers d'anys? Pensem en la forma geomètrica més perfecta, el cercle. Quants graus té? 360. I quina és l'arrel digital de 360? Doncs 3 més 6 més 0 dona 9. La forma que representa la unitat, l'infinit, el cicle etern, té una arrel digital de 9. Comença a no semblar una simple coincidència, oi? I aquest cercle no és només geometria. El número 360 és gairebé idèntic als 365 dies que triga la Terra a fer la volta al Sol. El gran cicle que governa les estacions i la nostra vida. És com si la nostra pròpia existència estigués emmarcada en un cercle còsmic regit per la lògica del 9.
I sabeu què? No som els primers a donar-nos-en. Les civilitzacions antigues, com els babilonis, ja ho intuïen. Van dividir-la al cel en 12 signes del zodíac. L'arrel digital de 12 és 3. Van dividir l'any en 12 mesos, un altre cop, 3. A cada signe li van donar 30 graus, i l'arrel de 30 també és 3. El número 3 apareix per tot arreu en la nostra manera d'organitzar el cosmos. Això ja no pot ser casualitat. Bé, hem vist patrons matemàtics i connexions amb el cosmos. Tenim proves, tenim exemples. Però ara és quan la teoria fa un salt de gegant. Un salt que ens porta al terreny del que és realment profund. I si aquests números no només descriuen la realitat, sinó que són una porta cap a una altra? Aquí ve la part més increïble de totes. Aquesta teoria proposa que el 3, el 6 i el 9 no són només números, són un camp de flux. Imagineu-ho com un portal, un vector que connecta la nostra realitat de 3 dimensions amb un pla de consciència superior. Una realitat que va més enllà del que els nostres sentits poden percebre. I com s'obre aquesta porta? Doncs potser la clau no és a fora, sinó a dins, a la nostra pròpia ment. Aquesta imatge mostra les zones cerebrals, les diferents freqüències del nostre cervell. Les zones theta, les que generem en estats de meditació molt profunda o de gran creativitat, podrien ser la freqüència exacta per sintonitzar amb aquesta dimensió superior, la clau per obrir la porta a aquest camp de flux. I aquesta idea d'un mapa interior no és nova, de fet és mil·lenària. Tradicions com l'hinduisme ja parlaven de canals d'energia, anomenats nadis, que recorren el cos. I aquí la connexió és directa i colpidora. El canal Pingala s'associa a l'energia del número 3, Sushumna al canal central, el 6, i Eda, el 9. És com si el pla de l'univers estigués imprès a la nostra pròpia biologia. I al bell mig d'aquest sistema intern hi trobem el chakra Ajna, el famós tercer ull. La seva geometria simbòlica, segons aquestes tradicions, té una arrel digital de 3, i no és un punt d'energia qualsevol. Es considera el centre de control, el punt de connexió amb la consciència còsmica. I el més potent de tot és des d'aquí, des del regne del 3, que els pensaments es poden manifestar i convertir-se en realitat. Després de tot aquest viatge, tornem a llegir la frase de Tesla. Ara ja no sona igual, oi? Ja no és una simple curiositat. Parla d'un pols, el 3 i el 6, que anima la realitat, d'un control, el 9, que la governa, i d'una clau, el mateix codi, que podria connectar la nostra consciència amb les forces de l'univers per crear la nostra pròpia realitat. I la pregunta final, doncs, és inevitable. Estem parlant d'una sèrie de coincidències matemàtiques increïblement fascinants? O és que Nikola Tesla, un dels científics més grans de la història, va arribar a veure el que ningú més veia, el pla fonamental de l'univers, el codi que ho connecta tot? Potser la resposta no és als llibres de ciència, sinó dins de cadascú de nosaltres, esperant que la descobrim.